Grey va néixer el 2016, quan un grup d'investigadors que estaven treballant al mateix lloc vam connectar els punts de les nostres diferents disciplines, que bàsicament eren biologia computacional per una banda i biologia científica per l'altra, i vam arribar a la conclusió que podíem crear aquesta tecnologia. Llavors vam sortir totalment de la universitat, vam muntar la startup i a partir d'allà vam començar a generar tot el coneixement. La plataforma Cloto l'hem dissenyat perquè sigui d'ús ambulatori, que sigui portable i que sigui ràpida i cost eficient. La plataforma té un funcionament molt senzill. Bàsicament hi ha dos components, l'aparell i un cartutx d'un sol ús, que és un dispositiu de microfluídica, que també fabriquem nosaltres. Bàsicament, amb aquest cartutx i la mostra de sang del pacient es posen dins de la màquina i al cap de menys de 3 hores es té un resultat, que és un assaig colorimètric que és visible a ull nu. La nostra intenció és fer una plataforma d'ús universal i en funció del cartutx que s'utilitza poder detectar una malaltia o una altra. La primera patologia que estem adreçant és la detecció de la sepsis. La sepsis afecta aproximadament uns 30 milions de persones a l'any a nivell global. El cas és que la detecció d'aquestes bactèries, que, diguem-ne, un cop detectades, es pot d'alguna manera identificar quina és la teràpia i el tractament més adequat, s'utilitza a dia d'avui un hemocultiu. I aquest hemocultiu pot tardar a donar resultats entre 1 i 5 dies. Només que hi hagi una bactèria que sigui resistent a un antibiòtic d'ampli espectre, aquest 1 o 5 dies pot provocar que el pacient passi d'una sepsis a una sepsis greu, a un xoc sèptic i a la mort en qüestió de 24 a 72 hores. Per tant, el gran problema és que no hi ha un diagnòstic ràpid en aquest sentit, i és on nosaltres estem adreçant aquest problema amb la plataforma Cloto. El Cinti ha marcat un abans i un després perquè ens ha ajudat a cobrir necessitats que teníem en molts aspectes. El Cinti ens ha connectat a inversors, ens ha connectat a consultories que ens han ajudat en el pla regulatori o en el pla de l'accés a mercat de les tecnologies mèdiques, ens ha connectat a agents que desenvolupen tecnologies per escalar el prototip i d'alguna manera ens ha aportat un valor molt important a l'empresa.